Hola, molt bon dia a tots, amics de Facebook, de Twitter, de YouTube, etcètera, etcètera. Un dia més, el capítol que fa 36, el 36è de lliçons per a distingir el valencià del català. Tinc un comentari que fer-vos. Una bona notícia que en acabant ha resultat ser una mitja bona notícia. Una marca cervecera, concretament Estrella Galícia, ha fet una promoció de botelles de cervesa per a les falles i en una d'elles ha ficat "che que bo" en ortografia valenciana, en che. La che és molt valenciana. Ve de la lletra C, que tant en llatí com en italià se pronuncia en che. És completament romànica i la més adequada per a fer que el so de che s'escriga en CH i no en TX, com fan els catalans, que pareix ser que ho varen copiar del basc, com Pompeu Fabra tenia una relació en el País Basc també, pues volgué incorporar en la gramàtica catalana la seva manera d'escriure la che. En valencià i en totes les llengües romàniques, la che sempre és CH, aquestes dues lletretes, i che que bo està escrit en che. Però en una altra botella pues ho han ficat en català i han ficat la mascletà amb Estrella Galícia en compte de en. Bueno, una valenciana, una catalana, dos estreles que lluiran estes festes falleres. Però bueno, si podeu, vegau Estrella Galícia en la botelleta que està la fallereta en una senyera i fica "che que bo" en valencià i en ortografia valenciana. Per este mig atinament que ha tingut Estrella Galícia, la felicitem. Esperem que en posteriors festes falleres no siga només una botella en valencià i altra en català, siguen les dos en valencià. I un altre comentari que volia fer-vos. El meu amic Josué Ferrer ha fet un llibre molt interessant. És un poquet dur de llegir perquè porta escenes una miqueta, pues diríem, de l'apocalipsis. Però és molt interessant de llegir. Quan li agarres el fil no te'l deixes, el llibre. Està molt ben escrit per a que el lector no es canse de llegir aquest llibre. Este llibre ha sigut premi en els Jocs Florals d'enguany, premi a la novel·la, a la narrativa. I així està, este llibre és Amèrica Màgica, que no m'agrada això de la pistola, però bueno, com la veritat és que tot el llibre és un poquet apocalíptic, no vull donar-vos moltes pistes, però es tracta d'un mendicant que de colp i repent va perdre la vida, li la salven i la salva un àngel que ha eixit de Déu i que li diu que té que predicar la fi del món per tota Nord-Amèrica. I a partir d'ahir, com aquest àngel li ha salvat la vida a este mendicant, en acabant, pues, ell se dedica a predicar durant tota la seva vida que el fi del món està pròxim i recorre pràcticament tota Amèrica del Nord, els Estats Units d'Amèrica. No me l'he llegit del tot encara, sé l'argument i així el teniu, Amèrica Màgica, últim premi de novel·la de l'Horrat Penat en els Jocs Florals
i el podeu comprar en Amazon. I si voleu tindre més senyes, entreu en el correu de josueferrer.com, correu no, direcció del blog www.josueferrer.com. Així està, Amèrica Màgica. Molt entretingut de llegir, però a mi que m'agraden les coses boniques, les coses d'amor i les coses de servici als demés, etc., etc., este llibre no tracta d'això, però sí és molt interessant de llegir. A mi m'ha vingut un poquet, diríem que com un os dur que tens que arrossegar-lo. Per què? Pues perquè té moltes escenes que són una miqueta fortes, el llibre, de veritat. Però als qui vos agraden aquesta classe de llibres en escenes fortes, un llibre magnífic, el de Josué Ferrer, que m'ha encomanat que vos diga que l'ha publicat i que el podeu comprar en Amazon, ja ho sabeu. I ara anem ja a les 3 parauletes del capítol 36 de lliçons per a distingir el valencià del català. I són 3 parauletes que doneu-vos compte, només es diferencien en la última lletra, però cal saber què és valencià i què és català. Mireu, metro. Metro acaba en O en valencià, no té el per què ser metre en català, d'acord? Tots ho han pronunciat sempre metro i no és ningú castellanisme, metro. És com el Diccionari General de la Llengua Valenciana ho reflecteix, d'acord? Anem a per la segona parauleta. Mètodo, lo mateix. Mètodo és com se deu de dir en valencià i no mètode, acabat en E. Ixa O no és castellanisme, d'acord? Ixa O és com se ha d'escriure i de pronunciar correctament en valencià. I la tercera parauleta, gènero. Gènero, que no és gènere, en català acaba en E. Gènero. Bueno, repassem les parauletes ara, ¿vale? Metro, no metre, acabat en E. En valencià metro, en català metre. Mètodo, acabat en O, és correcte en valencià, acabat en E, és català. D'acord? I gènero, gènero correcte en O i gènere en E en català. Bueno, pues aquestes han sigut les 3 parauletes d'avui en el capítol 36, del que fa 36, de lliçons per a distingir el valencià del català. Espero que passeu unes bones festes falleres i nos veurem la setmana que ve, que encara estarem en festes falleres, en el número 37, el 37. Adeu amics, que tingueu salut i amor, i si n'hi ha diners, pues millor. M'ha eixit una poesia, no? Adeu.